I ara què toca? Mira, doncs et quedo cap pràctica, perquè si anàlisi i se'm dona fatal, si vaig deixar l'últim examen en blanc. No creieu que és una xorrada això de no obrir la mirada adolescent? Sí. Hi ha coses pitjors. Però mira que fem aquella perquè a mi ni molt passat. Mira, tu encara que tens un paper, però nosaltres, com que acabem allà, vinga per les folios. I aquí no sabem que s'ha trobat la medalla. Encara que us mereixeu, però ben segur que no us han. On són els músics? Pots comptar, cobrant-se davant de l'institut. Què dius, tia? Continuem a les coses de Caspori. No puc suportar que critiqueu a tothom per l'esquena. Aquesta la baixa, el dos molt adornat. Millor, així estarem tranquil·les. Heu vist el Valentí tot el dia amb la guitarreta? Ja se li podia parar una corda. I la tia sempre ha de fer l'última nota amb el saxo. L'altre dia una mica més i perdés. Bé, atenció a tots. Més que en 2 setmanes que l'actuació que s'aport intentat apuntar el Ei, no us parleu. La reunió entrada a l'Insti, s'han colat. I? Jo que ara els instruments, perquè un pare m'agrada. I el Bernat què diu? El mandat és a baix, parlant amb el director. Diuen que posaran una denúncia als Mossos i el més segur és que està anul·lar l'actuació. Què? I tot el que hem estudiat? Ho recito a casa pel dia de Nadal o què? Ai, pobra noia, ara que s'hauria pres. Vida, per què ets tan injusta? Ei, i nosaltres què? Fem tot el trimestre, les coreografies, parlem. Ei, calmeu-vos! Això no pot acabar així. Hem de sobreposar-nos, buscar una solució. Tu què vols fer? No hauria programa que hi ha baix? La caixa de bombo estan sense membrana. Els saxos del Nil i l'Adrià, amb la meitat dels mecanismes trencats. Les elèctriques destrossades, que no hi venim ni ho explico. Oi que s'ha passat aquí a l'institut? Doncs que s'ho paguin. Home, clar, hem d'exigir al director uns instruments nous. I si no, mira tu, ara tanca les finestres. Helena, no t'ho creus ni tu. Si ens hem d'esperar a que ens ho paguin, ja ens hi podem posar feina. Aquí et donen la carpeteta verda, principi de curs i gràcies. Ei, per què no fem una hora col·lecta? Potser entre totes les famílies podem aconseguir prou pasta. Però de quant era estem parlant? De massa. Si hem d'ajuntar nosaltres tots els calés, tenim clar. Ei, i per què la pasta és la solució? No recordeu aquella superfesta que vam muntar en acabar l'ESO per 4 duros? Ai, sí, va ser tan bonica, amb tots aquells globus de colors, el confeti, la música tota pastilla. El germà gran de l'Olivia era tan... Malla d'or. La Maria té raó. En la societat actual, els poders fàctics ens manipulen per fer-nos creure que amb només amb els diners es pot aconseguir l'èxit. I no és així. Hem de demostrar que hi ha altres maneres d'aconseguir-ho. Solidaritat, creativitat, lluita i enginy. Però tu qui ets? El Rubén o el president d'una ONG? Calla. Nani, canvia, perquè això crec que us necessitem a tots. I si ens demanem els meus instruments? Ah, sí? Doncs no sé com. Jo no tinc ni idea de com està fet un saxo. A internet ja la sé. I la mia i el Nil, de què ho deuen saber? Músics, deixeu aquí els instruments i aneu a baixar pels altres. Noies, entreu a internet i busqueu tota la informació necessària. Dani, el teu germà no tenia l'audio d'instruments musicals? Arrasades, el teu com si tens de recanvi. Gentardes, aquests instruments podrien ser fantàstics!
mica sense personalitat adient per arreglar aquest tipus de problemes. Ui, en això tens raó. Cadascú la té com la té. No t'ho prenguis així. Jo només, quan estàs amb els col·legues, ja se sap, no és tan estrany. Estrany, estrany, estrany. Que no te n'adones que estrany és voler pensar. D'acord, m'he comportat com un idiot insensible i maleducat. Només Però tu em coneixes. Jo sóc... tu ets... Mira, han de estar a baix. una persona. Què? Músics, m'ajudeu? Aquest estiu vaig conèixer una noia a la platja que estava tan fibra i tan moreno. Maia, la platja de Lluna. Com dius? Rubén, et felicito.
felicito. Ho has fet de conya. Bé, no ha estat mal. Ei, nois, on són els músics? Ara puja. Això és coordinació, perquè en alguns moments del ball, clar que s'han 4 hores a la setmana, què vols? I el guió, has agafat una